El 23 de desembre de 1938 va començar l'ofensiva final dels nacionals sobre Catalunya. A partir del 4 de gener el seu avanç es va tornar imparable. Ja des de 1936 arribaven a aquest sector persones evacuades de les zones de guerra. L'afluència de refugiats era constant. Durante el día de hoy, las fuerzas del primer regimiento lograron ocupar el pueblo de Sant Pau de Segúries y alturas que lo dominan por el norte. Al ser tocar França, van dir ui, ja ens van avisar, ja per la ràdio avisaven. Una corró contínua de soldats i gent, i de famílies, i bueno, va ser horrorós. Encara a dia d'avui queden restes visibles d'aquells tràgics fets a la vall de Camprodon. Van arribar a Prats de Molló, a la frontera amb França, el dia 13 de gener. Aquest punt va ser on es varen baixar els ferits des de dalt a Collares per fer-los les cures necessàries a fi de poder agafar el camí que baixava des de la zona del Collares fins a la població de Prats de Molló. Varen fer evacuar tota l'escola per posar allà, i allà varen fer el que era infermeria. La història de la família Gràcia és una de les moltes històries tràgiques que van passar per aquí, per la frontera del Collares. Ja vindrà el vostre torn. El vostre torn se'n va arribar ara. Ja ho deien. No sé com... Ells ja havien previst la guerra de 40, doncs. En esclatar la Segona Guerra Mundial, molts dels refugiats continuaven en els camps francesos. Alguns refugiats espanyols van tornar anys més tard a Espanya. Molts, però, van continuar exiliats a França, Mèxic, diversos països de Sud-amèrica o la URSS. Tampoc tots els brigadistes internacionals van poder tornar als seus països d'origen. S'acabava un drama i en començava un altre.